Ja espera a la final el Real Madrid. Escassos segons perquè arrenqui la segona semifinal entre el Baskonia i el Barça. Aquí a bàsquet. Vinga, som-hi, que ja hi som! Vale, tot a punt, tot a punt, tot a punt, bim bam, tot a punt, tot a punt, tam tam, bim tot a punt, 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 i veu un zoom. Tot a punt, tot a punt al Roig Arena, els 10 jugadors ja són a pista, tot preparat, tot llest i a punt perquè arranqui el partit. En el Roig Arena tenim la Provito, la Brizuela, Clyburn, Toko Schengelia i Jan Vesely per al Barça, Trent Forrest, Marcus Howard, Radevicius, Clement Flix i Mamadi Diakité per al que fa el Kosner Baskonia. Així que ja ho tenim llest. Aviam. Ja la té Emilio Pérez Pizarro entre les seves mans. Els 10 jugadors preparats. Mamadi Diakité en el cercle central. Diria molt que és Mamadi Diakité, Ostres, mira aquí hi ha una eminència en el Roig Arena. Emilio Pérez Pizarro amb la pilota a les mans, aixecant-la, ensenyant-la en el taula, es dirigeix cap al cercle central, tot a punt Mamadi Diakité i Jan Vesely per saltar en aquesta segona semifinal. Ja espera el Madrid a la final. El primer que toca, el primer que se l'emporta, la primera possessió serà per al Kosner Baskonia. Ja la té Trent Forrest entre les seves mans. Atacant el Baskonia, la té Mamadi Diakité, defensat per Jan Vesely, li posarà el bloqueig, la passada és interior, ha fallat el llançament Clement Flix. I ja ataca el Barça, la té ja l'argentí Nicolás Laprovítola. La passada no va enlloc, hi ha hagut una petita entrebancada amb Clyburn, amb Vesely i Laprovítola, llença el triple Jan Vesely, queda curt, el rebot se l'emporta Radevicius, corre Radevicius. Segueix Radevicius amb la pilota, li entrega Mamadi Diakité, buscarà el mà amb Marcus Howard, segueix Howard amb la pilota, vol penetrar pel centre, la bomba de Marcus Howard al cèrcol, aquest rebot per Dario Brizuela, que arranca la moto al Vitorià, picadeta per Toko Schengelia, ja se la vol jugar Toko que vol anar per al centre, Toko vol anar cap a dintre, Toko, la passada és per Clyburn, el llançament de Clyburn a taulella inaugura el marcador Will Clyburn per al Barça, 2-0 en el marcador, ha anotat Will Clyburn la primera cistella del partit, inaugurant el marcador blaugrana, la té Trent Forrest, la passada és per Mamadi Diakité. Diakité amb la pilota, esperant a Trent Forrest, li dona mà a mà, Trent Forrest vol anar per al centre, Forrest, la passada és dolentíssima, ha sortit per la línia de fons i sacarà el Barça. Atacant el Barça, la té la Provítola. La Provítola. Esperant que surti dels bloquejos Toko Schengelia. Ja ha rebut el pal mig Toko Schengelia. A la mitja volta per la línia de fons. Se li escapa la pilota, la recupera Dario Brizuela. Li posa el bloqueig Jan Vesely. No l'aprofita, la té Brizuela. Queden 4 per tirar. Segueix Brizuela. Brizuela passat a l'esquerra. Vola el triple Dario. No toca ni l'aro. El rebot per Will Clyburn i anota. Will Clyburn per anotar la cistella.
Ha anotat Will Clyburn agafant el rebot i anotant ell mateix per taulell. La passada és dolenta per Marcus Howard. La torna a ser una passada dolenta per Mamadi Diakité. La recupera el Barça, la té ja Dario Brizuela. Brizuela que li vol atacar Clement Flix. Brizuela l'ha robat Clement Flix de les mans de Dario Brizuela. Ataca el Baskonia. La té Radevicius. Radevicius picadeta per Mamadi Diakité, que es penja. Esmaixada de Mamadi Diakité, que inaugura el marcador per part del Cosner Baskonia. Atacant el Barça. Atacant ja Dario Brizuela. Té Dario li entreguen a Will Clyburn, no pot, li entrega a la Provítola, a la frontal del cèrcol, la Provítola, buscant opcions, li dona Toko Shengelia, vol el triple de Toko, al cèrcol, aquest rebot per la Provítola, vol el triple de la Provítola, i aquest sí que no falla, Nicola Provítola. 7-2 en el marcador, atacant ja el Baskonia, la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota, vol córrer Forrest, vol penetrar Forrest amb dificultats, de cistella passada no nota, aquest rebot al palmeja, baixant Vesely, l'agafa Will Clyburn. I Clyburn amb la pilota. Clyburn votant, vol penetrar per al centre, el llançament anota i temps mort de Paolo Galbiati. El Barça ha sortit fortíssim. 6 punts per Will Clyburn. I el primer temps mort a la pista és del Baskonia, és de Pablo. Pablo no, és Paolo Galbiati. Màxim anotador del partit, Will Clyburn amb 8 punts. A la televisió deien 6 i aquí a l'estadística diuen 8. Els únics 2 punts anotats han sigut per Mamadi Diakité. En l'estadística diu Radevicius. Qui collons està fent l'estadística? O estem veient un partit diferent? Ara Will Clyburn porta 6 punts. O sigui, en la líders, en la zona de líders, posa que Clyburn porta 8 punts i a l'estadística posa que en porta 6. Radevicius porta 0 punts i 2 punts per Mamadi Diakité. Com és possible això, que vagi així de malament? Va bastant malament, aquesta web de l'ACB. De moment, el Barça que ha sortit fortíssim aquests 3 primers minuts. Aviam si aconsegueix mantenir aquest to. Venim de veure el València com ha estat amb un to molt fort i ha patit, diguem-ho així, la resta del partit. Veurem si el Barça pot mantenir-se. El Barça no és el mateix equip que el València, però veurem si pot mantenir aquest ritme tot el que queda de partit i si el Baskonia pot aturar-ho i pot picar-se en el partit, pot entrar en el partit, que ha començat una mica encantat. Atacant ja el Baskonia, l'ha tocat la pilota Vesely, l'ha recuperat el Barça, la té la Provítola. La Provítola mana tranquil·litat i ja prepara els primers 2 canvis. Paolo Galbiati li posa el bloqueig Vesely, la finta de tir de Brizuela la vol entregar a Clyburn per la Provítola li vol atacar, el llançament de Provítola sobre una cama, fa la corbata i se surt, el rebot és per Mamadi Diakité. Atacant Forrest, picadeta per Mamadi Diakité. Diakité per Howard per Forrest que li vol atacar al centre a la Provítola, Forrest la treu a fora per Radevicius, vol el triple, Radevicius per anotar el triple al lituà i apropar el marcador a 4 al seu equip. Ha entrat a pista Omorugi. Atacant la Provítola per Toko Shengelia, segueix Toko Shengelia es vol donar mitja volta, Shengelia vol fer-se espai, el ball no anota a la segona oportunitat, anota Toko Shengelia, que s'han portat un cop a la cara al nigerià, Atacant el Baskonia. Té Trent Forrest que vol anar cap a dintre, la treu fora per Omorugi, vol el triple d'Omorugi, el cèrcol, aquest rebot se'l queda Clyburn i treu la falta de Mamadi Diakité. Ha comès falta Mamadi Diakité sobre... Doncs no l'ha tocat. No l'ha tocat, ha caigut Omorugi, però no l'ha tocat a la cara. És curiós, això,
Atacant el Barça, ha entrat Satoranski per la Provítola, vol el triple de Brizuela, ha fallat, el rebot que palmeja Vesely, Vesely treu la falta de Trent Forrest. S'han produït varis canvis en aquesta petita aturada, s'han anat a la banqueta, a Provítola ha entrat Satoranski, també s'han anat a la banqueta per part del Baskonia, Marcus Howard, Mamadi Diakité, Radevicius, i ha entrat Kurucs, Luau Cabagot i Mateo Españolo. El primer de Jan Vesely cap dins. Anota el segon Jan Vesely per posar el 13-5 en el marcador. Atacant el Baskonia, ara té Mateo Españolo. Amb Trent Forrest. Forrest amb la pilota. Forrest ha exhaurit el vot, li entrega Españolo. Españolo, queden 8 per tirar. Segueix Mateo Españolo per Trent Forrest. Queden 5. Forrest, la passada és interior per Omorugui. I treu la falta, mentre Brizuela li demana 3 segons a la pintura. La falta és clara. A passada per Omorugui, treu la falta de Toko Shengelia d'Omorugui. Sí, la falta és claríssima de Toko sobre Omorugui, que li cau per sobre, Ha fallat el llançament Omorugui, per tant tindrà 2 tirs lliures. Eugene Omorugui. Anota el primer tir lliure Omorugui. Anota el segon tir lliure Eugene Omorugui. Atacant ja el Barça, la té Satoranski, que li entrega Darío Brizuela. Segueix Darío amb la pilota, li posarà el bloqueig Jan Vesely. Segueix Darío Brizuela amb la pilota, exhaureix el vot, la passada és d'interior per Jan Vesely, no s'han entès, i la pilota és per al Baskonia, i es prepara Kevin Panther per entrar a pista per Darío Brizuela, que se'n va a la banqueta. Entre Kevin Panther, també se'n va a la banqueta Trent Forrest, ha entrat Marcus Howard de nou. Atacant ja el Cosner Baskonia, la té Mateo Españolo. Españolo amb la pilota, esperant que surti dels bloquejos Marcus Howard. Howard amb la pilota, segueix votant Howard. Howard bota que te bota per Kurucs, ha quedat sol Españolo a la línia de 3. Españolo amb la pilota, defensat per Jan Vesely, li entreguen a Kurucs. De nou Españolo, li vol atacar a Vesely, el llançament d'Españolo al cèrcol, aquest rebot per Toko Shengelia, que li entrega a Tomas Satoranski. Satoranski per Kevin Panther. Panther per Satoranski, ha rebut el bloqueig de Vesely, segueix Satoranski, que vol anar cap a dintre. Satoranski, el fa falta que no va, el rebot és per Vesely, no hi ha falta aquí tampoc, s'emporta el rebot Satoranski, hi ha lluita, o hi ha falta, què ha passat? Han xiulat, falta d'Eugene Omorugui, ha llançat Satoranski, ha fallat, ha llançat Vesely, ha fallat, el rebot ha sigut per Satoranski, la falta que ha rebut el txec, diria que és txec, no? No vull fotre la pota. Txec, això és. Atacant ja Satoranski per Clyburn. Clyburn ha fitat el triple, la té Will Clyburn, vol el triple Will Clyburn per posar el 16-7 en el marcador. 9 punts per Clyburn, ja la té l'UAU Cabagot. Cabagot, el llançament, el gorro de Vesely. El Vesely no ha fet un gorro, Kevin Panther vol el triple, Kevin Panther! Buenas noches, good night. I am Kevin Panther. I am coming here to do a lot of points. All Barça. Atacant el Baskonia, la passada és dolentíssima, acaba rebent Españolo, la passada interior per Eugene Omorugui, picadeta per Españolo, anota Españolo, hi ha una falta de Jan Vesely,
La falta és de Jan Vesely, que es queixa, és la primera. Aviam, la falta que li han xiulat a Vesely. Sí, no sé si l'arriba a tocar, però l'acció és de falta. Se'n va a la banqueta Jan Vesely, ha entrat Billy Hernán Gómez, també se'n va a la banqueta Raidon Kurucs i entra Mamadi Diakité. Tindrà un tir lliure addicional, tindrà 2 tirs lliures Mateo Españolo. 19-9 guanyant el Barça. El primer i únic era addicional, sí. Mateo Españolo anota. 19-10 en el marcador. La té Satoransky. Satoransky amb la pilota esperant que surti Kevin Panther dels bloquejos. Rep la pilota Kevin Panther. Segueix Panther. Bola el triple de Kevin. El cèrcol, el rebot se'l queda l'Uau Cabagot. La té Cabagot. La falta és de Satoransky. La falta de Satoransky és la primera. Se'n va a la banqueta Tornique Schengelia. Entra Joel Parra. També ha entrat Rafael Villar. Se'n va a la banqueta Mateo Españolo per part del Cosner Baskonia. Atacant el Baskonia. La té l'Uau Cabarrot. La passada és dolentíssima i serà pilota per al Barça. Mal passe de l'Uau Cabarrot. Atacant el Barça, la té Satoransky. Satoransky per Kevin Panther, mentre Paolo Galviati li demana la falta a l'àrbitre a l'altre cantó. La té Satoransky, postejant-li a Howard. Segueix Satoransky amb la pilota, el llançament forçat, el cèrcol, aquest rebot per Mamadi Diakité. Li entrega ràpid a Marcus Howard. Howard amb la pilota. Howard que vol penetrar-li a Satoransky. Segueix Howard. Se li escapa la pilota. La recupera el Barça. La té Will Clyburn. Clyburn que vol penetrar ràpid. Clyburn a taulell. Ha fallat Will Clyburn i la té Rafa Villar. Villar amb la pilota. Vol atacar-li Villar. Villar que vol anar per al centre. Villar, són 3 passes. No ha xiulat passes. Ara xiula la falta. Hi ha falta de Satoransky. És la segona i jo crec que eren passes claríssimes. Aviam. 1, 2, 3. Sí, són passes claríssimes. Però claríssimes. Claríssimes les passes, eh? Aquest seria poder el passo cero. Seran 2 tirs lliures ja per Marcus Howard. El primer tir lliure falla Marcus Howard. Què tens aquí? Segon tir lliure de Marcus Howard. Anota el tir lliure Marcus Howard. Atacant la Provítola, que ha entrat a pista per Satoransky. Li posa el bloqueig Will Clyburn, segueix la Provítola que va entrar per al centre, la Provítola, la bomba de la Provítola, li fa la corbata i se surt, el rebot és per Mamadi Diakité. La té l'Uau Cabagot. Cabagot a la mitja volta, vol atacar-li Cabagot, la treu a fora per Diakité, finta el triple. No va. Ha fintat el passe i ha llançat. Mamadi Diakité ha fallat, ja ataca el Barça. La té la Provítola per Will Clyburn i es falta de Marcus Howard sobre Will Clyburn. Se'n va a la banqueta Will Clyburn, entra Miles Cale. Sortint dels bloquejos Joel Parra, ja té la pilota el barceloní. Amb la Provítola. La Provítola amb la pilota rep el bloqueig de Billy. Segueix la Provítola, passades per Billy. Billy bona que va dintre, taulell, anota Billy Hernán Gómez, el madrileny que anota per posar el 21-11 en el marcador. 10 a dalt al Barça. La té Rafa Villar. Villar amb la pilota, li entreguen a Mamadi Diakité. Vol el triple Diakité. Triple de Mamadi Diakité. 5 punts per Mamadi Diakité.
El llançament de Mamadi Diakité, que diuen a la televisió que el revisaran després segurament. La té Joel Parra per Miles Cale. Cale amb la pilota, defensat per Raidons Kurus, queda 5, li vol posar el bloqueig Billy, el passet, la té la Provítola, el llançament és des de llunyíssim de la Provítola, no toca ni l'aro, ha tocat a Joel Parra que estava per fora, i saca ja ràpid el Baskonia, queden 7 segons, la té l'Uagu Cabagot, se la vol jugar ell mateix, Cabagot amb la pilota, segueix Cabagot vol anar cap a dintre, Cabagot fàcil, anota molt fàcil, l'Uagu Cabagot s'acaba el període amb 21-16 en el marcador, quan el Barça estava dominant de 10 punts, s'ha deixat fer masses per acabar aquest primer quart al Roig Arena. Sí, anaven 21-11 i s'han endut aquí un triple i una cistella de 2. S'han emportat 5 punts perquè sí, el triple de Mamadi Diakité i la cistella de 2 ara de Timothée Luagu Cabarrot. Han d'anar amb cuidado el Barça. Ha d'anar amb cuidado el Futbol Club Barcelona perquè, si no, malament rai. Anem a repassar les estadístiques perquè tenim, diria jo, Clyburn amb 15 de valoració, 9 punts per Will Clyburn, és el més valorat del partit ara mateix, empatat amb Mamadi Diakité, que porta... Empatat no. El següent, el que el segueix seria Mamadi Diakité amb 6 de valoració, que Mamadi Diakité amb 6 de valoració és el segon, sense cap mena de dubte. Anem a mirar qui lidera en rebots. En punts, Will Clyburn amb 9 punts, Mamadi Diakité amb 5, amb rebots 3 empatats a Vesely i Diakité. Assistències, Trent Forrest amb 2 assistències, és qui lidera el partit en assistències. 21-16 en el primer quart en el Roig Arena d'aquesta segona semifinal de la Copa del Rei de l'ACB a València. Sí. Atacant el Barça, saca Miles Cale, la passada és per Nicola Provítola. Entrega ja Billy, una passada enverinada cap a Miles Cale. Ja la té la Provítola a la frontal del cèrcol, li dona Kevin Panther. Panther atacant-li la línia de fons, Kevin Panther, la passada és a fora per Parra, vola el triple de Parra, és un triple, seria un 3+1 perquè allà, si es deixa caure Joel Parra, li xiulen la falta 200%, I ara es queixa Joel Parra, mira l'àrbitre i li fa així com, ei, la patacada, per favor, Atacant Forrest. Forrest amb la pilota per Rafa Villar, li entreguen a Mamadi Diakité a dintre per Forrest de nou a la cantonada. Forrest ha quedat amb Billy Hernán Gómez per Villar per Forrest que li vol atacar. Forrest la passada cantonada, és una passada enverinadíssima i ataca ràpid al Barça. Ja la té Kevin Panther. Panther li posa el bloqueig Joel Parra, segueix Kevin Panther amb la pilota, li entrega a la Provítola. La Provítola amb la pilota, li demana que se'n vagi, surt dels bloquejos Kevin Panther, queda sol, vola el triple, Kevin Panther al cèrcol, aquest rebot per Mamadi Diakité, li entrega Forrest. I Forrest atacant amb calma per Kurucs i Kurucs per Forrest. Posa el bloqueig Mamadi Diakité al touch and go i Diakité cap dins, anota. Anota l'Aliop Mamadi Diakité i es demana una falta. El guineà que ha anotat després de la passada i hi ha una falta personal. Mamadi Diakité. I Diakité que demana el canvi, Aviam, Mamadi Diakité porta 7 punts, 9 de valoració, s'han anat a la banqueta
Luagu Cabagot, eh, Villar, i ha entrat, i el gorro de Mamadí Diakité sobre Billy. Aviam, Diakité té 29 anys, fa 2-6. És que el veig molt més alt, poder, de lo que és, eh? A tornar a sacar la Provítola, queden 9 per tirar. La Provítola amb la pilota picadeta per Joel Parra, el llançament no val, rebot per Billy. No ha aconseguit esmaixar-la Joel Parra i després en el rebot Billy se li ha sortit de dins i... I no va la cistella de Billy. I se'n va a la banqueta Mamadí de qui té, entra Eugenio Morulli. Atacant el Forrest, el Baskonia. La té Racevichus, vol el triple, el cèrcol, el triple de Kurucs, i ja la té la Provítola, el rebot ofensiu, segueix la Provítola vol atacar, li posa la mà per darrere, Forrest, ataca Forrest per Joel Parra, el llançament, anota per Taulell, Trent Forrest per posar el 24-20 en el marcador. Assistències de Racevichus, que ha recuperat la pilota i li ha fet una passada de camp a camp gairebé. Atacant la Provítola, el llançament és un alió de Nicola Provítola per Billy Hernán Gómez, que es penja dues mans per posar el 26-20 a 7:33 del final d'aquest segon quart. Preparats per entrar Satoransky i Clyburn. La té Espanyolo per Kurucs i Espanyolo ja torna a tenir la pilota de nou. Queden 6, li vol atacar a Billy, la té Eugenio Morulli, a dintre per Kurucs, queda un per tirar, el llançament de Kurucs, no nota, el rebot se'l queda Racevichus, la passada és per Trent Forrest, i mana jugada, Forrest amb la pilota, s'ha quedat amb Billy, li vol intentar prendre la pilota, el llançament de 3 de Kurucs, Raidons Kurucs, el triple, per posar el 26-23 en el marcador. Atacant Kevin Panther que li vol atacar, el llançament amb molt forçat, corbata i cap a fora, Atacant ja Trent Forrest. Es prepara també Vesely. Forrest amb la pilota, bona cap a dintre, el llançament de Forrest que anota, temps mort de Xavi Pasqual. 26-25 en el marcador, el parcial és brutal del Baskonia i obliga Xavi Pasqual a demanar el temps mort. Del 26-20 al 26-25. Veiem. Hem passat del 19-7 al 26-25, O sigui, el Barça només ha aconseguit anotar des del minut 7 de partit del primer quart, 19-7, porta el Barça ara mateix 3 i 4 són 7 minuts en els quals només ha anotat 7 punts. I el Baskonia n'hi ha anotat amb 7 minuts. Amb 7 minuts n'hi ha anotat doncs, un total de 18. Compte, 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 Atacant el Barça, ha entrat la Provítola. Perdó, s'ha quedat a la banqueta la Provítola, Kevin Panther, i Billy, ha entrat Will Clyburn, Satoransky i Vesely. I ara hi ha una falta de Raidons Kurucs. Falta d'Omorulli, la segona.
I atacant ja el Barça. Vesely per Will Clyburn. Li posarà el bloqueig Vesely, li vol atacar a Clyburn a Espanyolo. Espanyolo passat enrere, vol el triple, li donen de dos, no ha tocat ni l'aro, el rebot per Trent Forrest. 26-25 en el marcador, Trent Forrest amb la pilota. Segueix Trent Forrest, Forrest votant, davant d'ell Satoranski, li entrega Kurucs a la frontal del cèrcol, segueix per Espanyolo, tot això a la frontal del cèrcol, Espanyolo que vol penetrar, Espanyolo cap a dintre, la deixa Espanyolo, es posa per davant el Baskonia per primera vegada en el partit, després del lideratge de la primera part fins ara del Barça. 26-27. La té Will Clyburn. Bourne amb la pilota. Clyburn vol anar cap a dintre el llançament. A taulell no nota aquest rebot. Se'l queda Forrest. La passada es llarga per Emorulli. El gorro de Vesely. I la recupera el Barça. La té Joel Parra. I treu la falta de Mateo Espanyolo. I crec que demana challenge Xavi Pasqual. Per de tir. El gorro de Vesely sobre Omorulli, ojo, Aviam. Demana acció de tir a la falta de Joel Parra. Està sobre bot, no li donaran pas de tir, ha perdut el challenge. Falta és banda, evidentment. Se'n va a la banqueta Will Clyburn i Joel Parra entre Toko Schengelia i Dario Brizuela. També se'n va a la banqueta Eugenio Morulli entre Timothy Luagu-Cabagot. Cale, se senta Cale, o sigui, està bé això. Però Cale no l'he vist a pista. Ah, sí, estava Cale. Sí que hi era Cale, sí. Atacant Satoranski, ha perdut el challenge al Barça. Satoranski li entrega a Toko Schengelia. Tornique Schengelia amb la pilota. Passeta fora, bola al triple. Satoranski! Tomàs! Satoranski! Anota el triple, 29-27 en el marcador. Atacant el Baskonia, la té Forrest. Forrest amb la pilota, ha exhaurit el bot, li entrega Radevicius i de nou per Forrest. Li posarà el bloqueig a mateix Radevicius. La passada és per Kurucs. Kurucs amb la pilota, passat enrere, bola al triple Raidons. Kurucs al cèrcol, aquest rebot el palmeja Vesely per Radevicius, la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota, el defensarà Will Clyburn, li vol atacar Forrest, vol penetrar Forrest, el llançament de Forrest forçat, anota Trent Forrest i demana la falta al mateix Trent Forrest. I atacant ja el Barça, 29-29 en el marcador, això està, vamos, més apretat que la Patum de Berga en festa major. La té ja Satoranski per Tornique Schengelia a la mitja volta, quina passada a la finta de Vesely, anota Jan Vesely a la mitja volta, que bé ho ha fet. Tornique Schengelia per atacar la línia de fons, ha tret a dos jugadors, li fa la passada a Vesely, finta, salten els jugadors i acaba llançant Jan Vesely per anotar el 31-29 en el marcador. A té Raidons Kurucs. Kurucs, li posa el bloqueig de Cabagot, vol el triple de Kurucs al cèrcol, aquest rebot per Satoranski, i Satoranski amb la pilota li entrega Jan Vesely, la treu a fora per Schengelia, Schengelia que vol atacar-li a Luagu-Cabagot, segueix Schengelia, li vol postejar Luagu-Cabagot, vol anar cap a dintre, Schengelia la treu fora Vesely, el llançament de mitja distància al cèrcol, aquest rebot per Luagu-Cabagot i el rebot ha sigut per Espanyolo. Espanyolo amb la pilota, ha defensat per Dario Brizuela, Espanyolo vol anar cap a dintre, el llançament forçat, el rebot és per Vesely i entrega ja Satoranski per Brizuela, Brizuela que para el triple, Brizuela cap a dintre, la bomba al cèrcol, aquest rebot se l'emporta el Baskonia. Atacant ràpids, atacs ràpids dels dos equips, d'ambdós equips, i ara atura el joc Luagu-Cabagot, vol penetrar per al centre, Luagu-Cabagot, el llançament anota Timothy Luagu-Cabagot, 4 punts per ell.
Atacant el Barça, Toma Satoranski, 31-31 al marcador. Satoranski amb la pilota, li posarà el bloqueig Toko Schengelia, segueix Satoranski, Satoranski atura el bot, el llançament, no anota, el rebot al palmejava Will Clyburn, ha atacat la línia, Will Clyburn, i serà pilota per al Baskonia. De fet, hi ha canvis també de Paolo Galbiati, perquè fa seure Rade Vicius i Espanyolo entre Marcus Howard i Clement Fritsch. Atacant el Baskonia, la té Luagu Cabagot amb la pilota, vol penetrar Cabagot, segueix atacant de Jan Vesely, el llançament molt forçat de Cabagot i troba la falta de Jan Vesely. I Vesely que es queixa amb tota la raó. Vull saber on està la falta, vull veure la repetició, aviam on té. Perquè si no és aquí, per la mà esquerra, aviam. Se'n va a la banqueta Raidon Skuruks, entra Eugenio Morulli, també se'n va Jan Vesely i entra Joel Parra. Seran 2 tirs lliures per a Luagu Cabagot. El primer cap dins de Luagu Cabagot. Enfadat Vesely, El segon de Cabagot va a dins. El segon, 6 punts per al francès. Atacant el Barça, la té Satoranski. Atacant el Barça, la té ja al pal mig Clyburn i ha rebut la falta de Luagu Cabagot. És la primera, la quarta d'equip del Baskonia. Molt poques faltes del Barça en aquest període, Satoranski, la passada és llarga per Tornike Schengelia. Schengelia defensat per Marcus Howard, bona acabament de Schengelia i treu la falta de Marcus Howard. Seran 2 tirs per Tornike Schengelia. Dos tirs lliures per Tornike Schengelia. El primer, cap dins. En pantalla Alex Abrines. El segon de Schengelia anota. Posa amb 4 punts Tornike Schengelia. 33-33 en el marcador. Trem Forrest amb la pilota. Queden 2 minuts exactes per acabar aquesta primera part. La té ja Luagu Cabagot. Cabagot vol el triple. Timothy Luagu Cabagot. 9 punts. El francès que comença a aparèixer al partit, La té ja Toma Satoranski per Will Clyburn. Clyburn li vol atacar Cabagot, precisament. Segueix Clyburn amb la pilota, li posarà el bloqueig Schengelia, s'ha fet el canvi amb la defensa. Clyburn amb la pilota, segueix Clyburn, mostra bot per mi, Clyburn al llançament a taulell, anota Will Clyburn, quina cistella, acaba d'anotar Will Clyburn. I atacant el Baskonia, Cabagot, el llançament, forçat, al cèrcol, aquest rebot per Joel Parra, una mà. Atacant ja el Barça, 35-36 en el marcador. Satoranski, el pal baix per Tornike Schengelia, el llançament ha fallat el georgià i ha rebotejat Luagu Cabagot. La falta claríssima de Will Clyburn. No. O sigui, dic claríssima perquè l'ha fet molt amunt, però de veritat que s'hi ha xiulat aquesta falta? L'ha xiulat perquè portaven només una falta, Però és que allà estan apretant. O sigui, el Baskonia està apretant d'una manera
I no l'han xiulat, I ara li han xiulat perquè portava una falta al Barça. Si no, no li xiulen aquesta falta, S'han anat a la banqueta, Omorulli, ha entrat Raidon Skuruks de nou a pista. Atacant ja el Baskonia, la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota, davant d'ell Tomas Satoranski, segueix Forrest. Forrest votant, Forrest vota catabota, segueix Forrest, vol penetrar Forrest per al centre, la passadeta serà a l'interior per Kurucs, ja nota Raidon Skuruks. 35-38, guanyant de 3 punts ara el Baskonia. Atacant ja Darío Brizuela, davant d'ell Marcus Howard, picadeta per Will Clyburn, li vol atacar Luagu Cabagot, segueix Clyburn, picadeta per Tornique Schengelia, llançament a taulella, nota, Toko Schengelia, 6 punts per al georgià. Queda una possessió i la té ja Trent Forrest. Atacant Trent Forrest amb la pilota, ha fet el canvi en defensa, la passadeta és interior, hi ha falta de Tomas Satoranski. La tercera d'equip, la tercera de Satoranski, quan es queixa Xavi Pasqual, l'àrbitre, perquè mira, l'està abraçant primer ell i després, clar, que hi ha falta. Si l'abraça primer ell, normal, se'n va a la banqueta Satoranski. Entra Miles Cale. Forrest sacarà de fons, segueix Trent Forrest, queden 4, la passada és per Kurucs, per Luagu Cabagot, queden 3, Cabagot vol el triple, el cèrcol, aquest rebot no val, ja estava fora de temps, s'acaba la primera part al Roig Arena en aquesta segona semifinal de la Copa del Rei, 37 per al Futbol Club Barcelona, 38 per al Cosner Baskonia, de moment. Baskonia que seria a la final contra el Real Madrid. Nosaltres fem una petita parada a bàsquet per refrigeris, escalfar el sopar. Ara és el moment, si tens el sopar ja a punt, posar-lo al microones per escalfar-lo en aquest petit impàs, i tornar de seguida per viure la segona part aquí a bàsquet. Fins ara!
Tot a punt perquè comenci la segona part al Roig Arena. Estan els jugadors ja dintre de la pista. El conjunt de Paolo Galbiati surt a pista amb Marcus Howard, Mamadi Diakité, Trent Forrest, Radevicius i Clement Flix. I de fet ja està atacant Trent Forrest. Per part del conjunt de Xavi Pasqual surten Jan Vesely, Darío Brizuela, Nicolás Laprovítola, Will Clyburn i Toko Shengelia. I Trent Forrest, que ara treu la falta. Que sobre la falta és de Nico. Laprovítola és la primera de Nico. Sacarà de fons Forrest. Forrest per Mamadi Diakité, li entrega el mà a mà Forrest. Forrest per Howard. Howard que vol penetrar. Howard al llançament no va, que hi treu la falta. La falta és de Darío Brizuela. La segona falta personal de Darío Brizuela. Aquesta penetració de Marcus Howard. Sí, és falta claríssima. Ha tocat pilota, però, Ha tocat pilota. Seran 2 tirs lliures per Marcus Howard. Anota el primer tir lliure Marcus Howard. El segon de Howard cap dins. Ha anotat els 2 tirs lliures Marcus Howard. Atacant Laprovítola per Brizuela, que li vol atacar per la línia de fons. Brizuela, se li escapa la pilota la recuperarà el mateix Darío Brizuela per Jan Vesely. Queden 7 per tirar, la té Toko Shengelia. Shengelia, bona cap a dintre, Shengelia treu la falta, seran 2 tirs per Teornike Shengelia. 37-40 en el marcador, guanyant de 3 punts el Baskonia. La falta és de Forrest, si no m'equivoco. La segona de Trent Forrest, 2 tirs lliures per Teornike Shengelia. El primer capdius. Teornike. El segon també el converteix Teornike Shengelia. Atacant el Baskonia. La té Marcus Howard. Howard amb la pilota. Exhaureix el bot. Fica la mà Will Clyburn. Continua atacant a Radevicius. Queden 6. Segueix Radevicius. Passat enrere. Vola el triple de Radevicius. Li surt de dins. El rebot. Se l'emporta Laprovítola. Ataca el Barça per posar-se per davant en el marcador. La té Laprovítola. Laprovítola que vol atacar-li a Forrest. El llançament de Laprovítola que anota. Es posa per davant el Barça. 41-40 en el marcador. A pilota per Mamadi Diakité. Diakité, amb Marcus Howard. Diakité la treu a fora per Clement Flix. Sol, vol el triple. Se li surt a Clement Flix i ja la té Will Clyburn. Clyburn amb la pilota. Clyburn continua votant. Clyburn que vol atacar per al centre. Clyburn per Teornike Shengelia i treu la falta de Clement Flix. És la primera i de fet se'n va directe a la banqueta Clement Flix. Entra Eugenio Morulli. Si pitaven falta en el llançament de Laprovítola anterior, en l'atac anterior, no passava res, Però bueno. Atacant Laprovítola. Laprovítola amb la pilota. Segueix Lapro. Planta el triple. Laprovítola se li surt de dins el triple. Aplaudeix la banqueta del Barça perquè és una bona acció. La té Forrest. Forrest per Diakité. Per Forrest de nou li posa el bloqueig Mamadi Diakité. Segueix Forrest, vol penetrar sobre la seva mà dreta, ha quedat sol, Diakité, vola el triple, Mamadi, el cèrcol, aquest rebot se'l queda Teornike Shengelia, i corre el mateix Shengelia, ha posat la mà per darrere Forrest, atacant el Baskonia, la té Diakité, Diakité no, era Omorulli, ha quedat sol Howard, vola el triple Howard, el cèrcol, aquest rebot per Jan Vesely. Se la queda Jan Vesely atacant ja Laprovítola.
per Will Clyburn. Clyburn vol anar cap a dintre. El gorro de Mamadi Diakité. Cap a dins, Omorulli a taulell, va de cistella passada nota. Eugino Omorulli per posar-se un Nadal ara. Atacant el Barça, la té ja Darío Brizuela per Nicola Provítola, que vol anar cap a dintre. La Provítola treu fora per Tornique Schengelia, vol el triple Tornique, el cèrcol, aquest rebot per la Provítola, la passada és dolentíssima, la recupera Schengelia i seran... No, des de baix, la piten a baix, la tercera d'Eugino Omorulli. El pilota ja la mou Schengelia per Vesely, no s'han entès, la vol salvar, no, camp enrere, pilota recuperada per Cosner Baskonia. Sacarà Radevicius. Radzevicius per Forrest, ja la té Diakité, que li vol atacar Vesely, Diakité a la mitja volta, el llançament curt, el rebot per Omorulli. Omorulli per la línia de fons, a cistella passada, es vol fer espai Omorulli, el llançament han fallat, el rebot per Tornique Schengelia, diria jo. I això és com la de sempre que portem dient ja aquests dies de partit. O és falta d'Eugene Omorulli o és pilota per al Baskonia, perquè la toca Tornique Schengelia, a l'últim. Atacant el Barça, la té la Provítola. La Provítola amb la pilota, li posa el bloqueig Vesely, segueix la Provítola, la canvia de costat, ha perdut la pilota, la té Forrest. Forrest és falta sobre Forrest. I mentre Paolo Galviati està parlant amb Emilio Pérez Pizarro per aviam si li pita l'antiesportiva, perquè se l'ha jugat Brizuela. Se'n va a la banqueta Darío Brizuela, entra Kevin Panther, també se'n va Diakité Radevicius per part del Baskonia, entra Raidon Kurucs i Timothy Luagu Cabagot. Atacant el Baskonia, la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota per Howard. Howard, segueix Howard votant. Howard amb la pilota, la passada és per Omorulli, a punt d'escapar-se la pilota, segueix Eugino Omorulli, la mitja volta se li escapa, la pilota és per al Barça, i atacant el Barça, 41-42, queden 5 minuts, menys de 6 minuts per al final d'aquest tercer quart. Segueix Clyburn. Per Vesely ja la té la Provítola. La Provítola amb la pilota. Sortint dels bloquejos, Kevin Panther ha quedat sol al llançament de mitja distància de Panther. En nota Kevin Panther plorant i s'ha fet mal Marcus Howard, 5 punts per Kevin Panther. Se'n va a la banqueta Marcus Howard, entra Mateo Españolo. Aviam què ha passat aquí. Com es fa mal Howard. Ai, se'l torça ell mateix, el turmell, sol. Se'l torça sol Marcus Howard al turmell, Però semblava que ha sigut més mal gest que no pas res més, Atacant el Baskonia, la passada és interior per Mamadi Diakité. Li toquen el peu a la Provítola, que quasi la salva. Atacant el Baskonia. La té Luagu Cabagot. Cabagot per l'altre cantó per Españolo. Espanyol ha quedat sol Kurucs. Kurucs des del lloc que més li agrada llançar. No anota el triple Kurucs. Això és falta de Forrest, que no la xiulen. Atacant el Barça. La té la Provítola per Kevin Panther. Segueix Panther, picadeta per Vesely. Vesely bona cabanya, treu la falta de Jan Vesely. La falta és de Kurucs. Serà la primera de Raidon Kurucs. Se'n va a la banqueta Eugino Omorulli, entra Mamadi Diakité.
Anota el primer tir lliure Jan Vesely. (44-42) en el marcador. El segon tir lliure cap dins. Atacant el Cosner Baskonia, ja la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota, li vol posar el bloqueig Mamadi Diakite, entrega la pilota a Mamadi Diakite. Diakite que li entrega el mà a mà a Luagu Cabagot. Segueix Cabagot amb la pilota, l'entrega fora per Raidon Skuruks. El mà a mà amb Luagu Cabagot, queden dos, segueix Cabagot, passet enrere, el triple de Cabagot, el cèrcol, aquest rebot sortirà per la línia de fons i saca ja el conjunt de Xavi Pasqual. 4-5, 4-2, guanyant de 3 al Barça. La passada és per Will Clyburn. Clyburn amb la pilota, segueix Clyburn, ara la passadeta és a la pal mig per Tornique Shengelia. Shengelia vol anar per al centre, el llançament de Shengelia és dolentíssim, se l'emporta Espanyol el rebot. Atacant el Cosner Baskonia. La té Espanyolo, Espanyolo que vol penetrar, Espanyolo per Raidon Skuruks, vol el triple de Kuruks. Raidon Skuruks, triple per posar-se amb 8 punts ja al letó i empatar el partit a 45, atacant Kevin Panther. Panther amb la pilota, segueix Kevin Panther, Panther li vol atacar Espanyolo, segueix Panther, el llançament de Panther, cap dins. Que fàcil ho fa Kevin Panther, 7 punts per ell. Atacant el Baskonia. 47-45 en el marcador. La té Forrest. Forrest atacant Trent Forrest. Forrest vol anar cap a dintre. Forrest a la mitja volta. Forrest al llançament. Ha fallat el rebot per Tornique Shengelia. L'entrega ja a la Provítola. La té Nico la Provítola. Amb la pilota. La Provítola segueix votant. L'Apro li posa el bloqueig Shengelia. Segueix la Provítola per Shengelia. Vol el llançament de mitja distància de Shengelia. El cèrcol. Aquest rebot se l'emporta Kuruks, que ell mateix intenta córrer, però no hi ha ningú que el segueixi. I segueix Kuruks per Diakite per Forrest. Està preparat Marcus Howard per entrar a pista. Segueix dintre el llançament que no va de Diakite, el rebot per Luagu Cabagot. Cabagot que vol penetrar per al centre, mitja volta, Cabagot, el llançament a taulell, no nota, el rebot per Tornique Shengelia, la té ja Kevin Panther. La té Panther, el crack del Barça, a punt d'escapar-se-li la pilota, segueix Panther. Li diu que vingui a Shengelia, segueix Kevin Panther, Panther amb la pilota, Panther se li escapa la pilota, la recupera el Baskonia, allarga per Trent Forrest, Forrest que vol anar cap a dintre, Forrest, el llançament, anota Trent Forrest i saca ràpid el Barça per atacar, preparat Billy Hernán Gómez per entrar a pista, la té sol la Provítola de 3, anota Nico la Provítola. (50-47), la té Mateo Espanyolo. Vol penetrar per al centre Espanyolo, ha exhaurit el vot, la passada dolentíssima, no s'han entès i surt per la línia de fons, es produeixen varis canvis, se'n va a la banqueta Jan Vesely, entra Billy Hernán Gómez, se'n va també a la banqueta Trent Forrest, entra Marcus Howard. Atacant el Barça, la té la Provítola amb la pilota, segueix la Provítola i entrega ja Kevin Panther. Panther rebrà el bloqueig de Billy, segueix Kevin Panther, Panther amb la pilota, hi ha una falta de Mateo Espanyolo. La segona i seran tirs lliures per Billy. Aviam. Sí, la rosca l'agafa, aviam. Ah, no, això és el llançament de Kevin Panther. 2 tirs lliures per Billy Hernán Gómez. El primer tir lliure de Billy. Flexiona, primer cap dins de Billy plorant. Audi Norris en pantalla.
El segon tir lliure de Billy. Cap dins. (52-47) en el marcador. 5 a dalt al Barça. Atacant Espanyolo per Marcus Howard, a punt d'escapar-se la pilota. Segueix Marcus Howard, li posa el bloqueig d'Iakité. Segueix Howard, Howard planta el triple, bola el triple de Howard, al cèrcol, aquest rebot per Will Clyburn. Temps mort demanat per Pablo Galbiati, la té ja la Provítola, manant jugada. La Provítola, li posa el bloqueig Billy, segueix l'Apro, bola el triple, l'Apro, al cèrcol, aquest rebot se'l queda Shengelia, Shengelia a mitja volta, és falta. És falta de Kurucs, és la segona. I temps mort de Paolo Galbiati. 52-47 en el marcador. Anem a fer una repassadeta ràpida dels líders d'aquest partit, com per exemple en assistències. Està dominant Trent Forrest, que porta 5 assistències per part del Cosner Baskonia. Per part del Barça porta 3 Nico Laprovítola. En rebots està dominant Tornike Shengelia, que porta 7 rebots. El segueix per part del Baskonia Mamadi Diakité, que porta 6. En puntuació, en punts, domina Will Clyburn per al Barça, que porta 11 punts. Per part del Baskonia, 9 punts per l'Uagu Cabagot, el francès que ha connectat molt ràpid en aquest segon quart per apropar el seu equip al Barça, i en valoració, de moment dominant el jugador del Futbol Club Barcelona, Will Clyburn, que porta 16 de valoració. Per part del Cosner Baskonia, el que té més bona valoració és Trent Forrest, amb 13 de valoració. Tenim una estadística més. Hi ha hagut 6 vegades canvi de líder. 3 per al Baskonia, 3 per al Barça. Sí que és cert que el Barça ha estat més temps dominant, ha estat dominant 20 minuts dels 29 que portem ara mateix jugats, perquè queda menys d'un minut ara mateix perquè acabi aquest tercer quart. 2 tirs lliures per Toko Shengelia. El primer cap dins. Cinc minuts i mig ha dominat el marcador Cosner Baskonia. El segon de Shengelia, cap dins. 54-47 en el marcador. De moment tindríem un clàssic al final de la Copa del Rei. Picadeta, la passada és dolentíssima, la té ja la Provítola amb la pilota, ha passat una molt mala pilota, el llançament de la Provítola, nota la Provítola, la passada és dolentíssima de Luka Bagot, i guanyant de 9 punts ara el conjunt de Xavi Pasqual. La té Kurucs per l'Uagu Cabagot, per Kurucs ha posat el peu Tornike Shengelia, i ara l'escridassada de l'Uagu Cabagot a Diakité, Atacant ja el Baskonia, la té Mateo Espanyolo amb la pilota i falta de Billy. Queden 20 segons per al final d'aquest tercer quart. Serà tirs lliures? No, encara no. No val els tirs lliures. Ara sí. Li queda una falta al Barça per fer. Atacant Espanyolo. La té Howard, bola al triple Howard, al cèrcol, aquest rebot, se l'emporta Kurucs, el llançament de Kurucs a taulella, nota. Atacant el Barça, queden 5 segons, 4, 3, la té la Provítola, 2, el llançament de la Provítola. Sobre la botzina l'argentí, que nota per posar el 58-49 per acabar aquest tercer quart.
Meravellosa la cistella de Nicola Provito, l'esperaven un triple els jugadors del Baskonia, ha fet una petita parada, 2 passes per passar entremig de 2 jugadors del conjunt basconista i anota la bomba meravellosa. Nicola Provitola per posar-se amb 12 punts i deixar el Barça 9 punts a dalt per afrontar aquest últim quart de la segona semifinal de la Copa del Rei. De moment hi hauria un Real Madrid-Barça en aquest partit. Anem a fer... ja hem repassat les estadístiques anteriorment, però, escolta'm, és que m'agradaria veure més enllà de les estadístiques, perquè, com ja sabeu, sempre hi ha cosetes extras a tenir en compte, com per exemple els punts rere pèrdua, que està liderant el Baskonia amb 6 punts rere pèrdua, però en segones oportunitats a la pintura van empatats 24 punts des de la pintura per als 2 equips. De segones oportunitats, 7 per als 2 equips. El contraatac, de moment, guanya el Cosner Baskonia 8-7, fent punts al contraatac. Però és que el problema ve des de la banqueta, senyores i senyors, nois i noies, perquè el Barça anota 19 punts des de la banqueta, el Cosner Baskonia n'anota 28 des de la banqueta. I direu, on està la diferència? Per què està guanyant el Barça? Llavors, doncs una de les coses clares és han tirat més de 3, han tirat un triple més, han anotat un triple més, han anotat una cistella més i això és el que fa que estiguin per davant. I en tirs lliures no han fallat ni un tir lliure. 12 de 12, 8 de 9 per al Cosner Baskonia. Aquí ja teniu els punts de diferència per al Barça. Assecarà el Barça. De fet, ja ataca el conjunt de Xavi Pascual, el conjunt blaugrana. La té ja Billy Hernán Gómez. Sortint dels bloquejos Kevin Panther. Kevin, la passada és endarrere per la Provítola. Ara d'interior, a robar la pilota Kurucs per Españolo. Taulell anota Mateo Españolo. Per posar el 58 a 51. La té Satoransky. Per Kevin Panther, li posarà el bloqueig Billy. Panther amb la pilota, segueix Kevin Panther. Panther li posa el bloqueig a Billy. La passada és per Satoransky. Vol el triple. Toma! Satoransky, triple. Que porta 6 punts. Atacant Eugenio Omulli per Kurucs i Kurucs per Forres. Forres per Omorulli. Per Timotilo, algú que ha vagot i comet la falta. La falta és de l'Apro, claríssima. I surt a pista Will Clyburn. Se'n va a la banqueta Nicola Provítola, que portava molts minuts jugats ara mateix. Atacant Españolo amb la pilota. La falta és de Billy, que diu que no amb el cap. Seran 2 tirs lliures per Mateo Españolo. Ara passen aquelles coses que els àrbitres se n'empenedeixen. Què ha passat? Us ho explico ràpidament. En el tercer quart, de fet vaig a posar l'estadística en el tercer quart, faltes personals del Barça ha acabat amb 4 faltes personals, de les quals han sigut xiulades totes en els últims minuts, perquè anaven amb una falta només. I el Baskonia anava amb 6. Ara què passa? Els àrbitres no volen que això se'ls vagi de mare i que no sembli que això està tan malament. Per tant, ara han xiulat 2 faltes molt ràpides, absurdes del Barça per compensar les altres 2 i així... Aviam. Què ha passat aquí? Hi ha hagut alguna picabaralla en el rebot. 14 faltes porta el Barça, 15 porta el Cosner Baskonia.
Will Clyburn, que ja saca després d'aquests 2 tirs lliures d'Espanyolo, que ha anotat els 2 tirs lliures, i atacant el Barça, la té de Schengelia amb la pilota, preparat Joel Parra per entrar a pista. La té Clyburn la passada és dolenta per Tornique Schengelia, queden 7, segueix Schengelia amb la pilota, fica la mà a Morulli, no l'ha xiulat aquesta garrotada, el llançament de Tornique Schengelia, curt, el rebot se li escapa a Kurucs, serà fons per al Barça. Se'n va a la banqueta Schengelia, entra Joel Parra. Què ha passat aquí? S'han enganxat una mica Kurucs i Billy. La té Clyburn que vol penetrar pel mig, el llançament de Bill Clyburn, li fa la corbata, la pica Billy Hernán Gómez, l'agafa Mateo Españolo. Españolo rep el bloqueig d'un Morulli, li donen a Kurucs per Españolo i ja la té Morulli, que li vol postejar Satoransky, la canvia de costat per Cabagot, vol el triple, l'Uagu, Cabagot al cèrcol, aquest rebot el palmeja Satoransky, l'agafa Billy, ja la té Satoransky de nou, manant jugada. Atacant Satoransky, li entrega a Joel Parra per Kevin Panther amb la pilota, que porta 7 punts, el bloqueig és de Billy, segueix Kevin, vol el triple de Kevin, curvateta i cap a fora, el palmeig de Billy, i pilota per al Baskonia, i la té l'Uagu Cabagot, picadeta per Kurucs, que l'està Kevin Panther amb Kurucs, segueix Kurucs amb la pilota i hi ha falta de Kevin Panther, la primera. Primera de Kevin Panther. a 53, hi ha hagut una falta sobre Morulli, la falta és de Joel Parra la primera. Ara estan pitant, el que us deia, ja estan en bonus el Barça. El Barça ja està en bonus i queden 7 minuts i mig queden. Ho he dit, al principi quan han xiulat les 2 tontes. El llançament de Radzevicius anota per Taulell. 61-55 en el marcador. La té Satoransky. 7 minuts i mig per al final del partit. Satoransky amb la pilota. Li posa el bloqueig Billy. Segueix Satoransky. El llançament de mitja distància. No ha tocat ni a l'aro. Ha quedat curt. Atacant-lo a Cabagot. Ja la té Trent Forrest. Forrest per Kurucs i Kurucs per Forrest de nou. La té ja Forrest, li posarà bloqueig Kurucs, segueix Forrest amb la pilota, Forrest li entrega Kurucs finta el triple, Kurucs amb la pilota, para, vola el triple, Kurucs per posar el 61-58, s'apropa 3 punts al conjunt de Paolo Galbiati, a 13 punts està Raidon Kurucs, temps mort de Xavi Pasqual. No està molt encertat Kevin Panther avui, Està parlant Danko, l'actor de La Casa de Papel. Kevin Panther porta 2 de 3 en tirs de 2, 1 de 4 en triples. Algun triple ficarà Kevin Panther, aviso. Porta 7 punts, 5 de valoració. El jugador que més minuts ha jugat ha sigut Will Clyburn, que ha jugat 27 minuts, porta 11 punts. Tornique Schengelia ha jugat 24, porta 10 punts, 15 de valoració els dos. 20 minuts ha jugat la Provítola, que porta 12 punts i porta 10 de valoració. 11 de valoració porta Vesely, que n'ha jugat gairebé 20 i porta 6 punts. Atacant Kevin Panther ara mateix a la pista de la Roig Arena.
La té Clyburn. Clyburn ha exhaurit el vot, li entrega a Satoransky, queden 4, segueix Satoransky amb la pilota, Satoransky a la cantonada per Joel Parra, bola el triple de Joel Parra! Anota Joel Parra sobre la botzina, és de 2! El llançament que ha anotat s'ha anat a la banqueta, per cert, Billy, ha entrat Jan Vesely, atacant-lo a Cabagot i és falta de Will Clyburn. La falta és de Clyburn, és la segona. Ara als àrbitres se'ls ha complicat la cosa, perquè si abans no has pitat faltes per la situació que hagi passat, és igual si ho eren o no ho eren, si existien o no, ¿vale? Ara t'has vist compromès a que havies de pitar faltes. Has carregat el Barça de faltes, ja tots seran tirs lliures, i ara, com per pitar i compensar les del Baskonia, pitaràs 4 faltes de merda i no valdran. O sigui, seran una merda i Paolo Galbiati s'enfadarà moltíssim i aquí és on te dinamitaràs tot el partit. I això passa més sovint del que creiem. I això no hauria de per què passar. Aquesta gent es dedica a això, es guanyen uns quartos fent això i aquestes coses no haurien de passar. Atacant el Barça. Ha fallat el segon tir lliure Raidens Cruz, que ha ficat el primer i ara hi ha una falta de l'Uagu Cabagot sota la pintura. I ara s'està queixant de, que fa una mica de flopping, no? La segona del francès. Se'n va a la banqueta Raidons Kurucs, entra Mamadi Diakite. De 63 a 59 en el marcador. Rep Jan Vesely, ja la té Satoransky. I rep una patacada Joel Parra a la cadera que s'estava tocant, La té ja Clyburn, vol el triple Will al cèrcol, aquest rebot per Thomas Satoransky. Satoransky per Will Clyburn. Clyburn amb la pilota, vol atacar, Clyburn vol anar cap a dintre, Clyburn el llançament no llença, Clyburn el llançament ara sí forçat al cèrcol, aquest rebot de Joel Parra i no anota Joel Parra. Atacant ja Forrest. Forrest amb la pilota, segueix Forrest ha posat la mà Vesely, la recupera Forrest, sol Luagu Cabagot, triple de Luagu Cabagot per posar-se amb 12 punts i apropar el seu equip a 63 a 62 en el marcador. La té Satoransky i ara hi ha falta de Radevicius. Radevicius és la primera, se'n va a la banqueta Thomas Satoransky, Joel Parra, entra Tornike Schengelia i Nicola Provitola. Sacarà el Barça. La té ja la Provitola. La Provitola per Kevin Panther, se li escapa Kevin Panther la pilota, la recupera Vesely, li entrega ja la Provitola. La Provitola amb la pilota, segueix l'Apro, la passada és de fora per Schengelia, bola el triple, corbata i cap a fora de Schengelia, el rebot per Cabagot. I ara, clar, no piten aquesta falta, que és claríssima, perquè si no serien tirs lliures i ja se complica el partit. És que es complicarà tot. Queden 5 minuts, el partit està molt apretat i se'ls complicarà l'arbitratge, aviso ja. La té la Provitola a l'interior i treu la falta de Trent Forrest, que és claríssima, és la tercera de Trent Forrest. Sacarà de fons el Barça. La té Jan Vesely. Vesely per la Provitola. La Provitola amb la pilota ha caigut per terra Vesely, queden 6 per tirar, segueix la Provitola amb la pilota, la Provitola per Vesely, Vesely sol,
el llançament de mitja distància, el cèrcol, aquest rebot per Mamadi Diakité, no és Trent Forrest, i Forrest a la contra, Trent Forrest cap a dins amb l'Eurostep, anota Trent Forrest per posar-se per davant en el marcador Cosner Baskonia, 63-64 en el marcador. A 4 minuts 10 segons per al final, Baskonia es posa per davant, atacant Kevin Panther. Panther amb la pilota, hi ha moltes mans, el llançament de Kevin Panther, anota Kevin Panther. 9 punts per al nord-americà del Barça. Atacant ja Trent Forrest. Per Omurulli. Ja la té l'Uagu Cabagot. Cabarrot amb la pilota per Omurulli. Està amb Kevin Panther, segueix Omurulli. Omurulli la treu fora per Diakité. Finta la passada. Diakité, el triple de Mamadi Diakité. Mamadi Diakité anota el triple per posar 65-67 en el marcador. 30 minuts porta Trent Forrest jugant, Kevin Panther amb la pilota, segueix Kevin Panther. Panther vol anar cap a dintre. Panther al llançament, el gorro de Mamadi Diakité. El gorro de Diakité per Kevin Panther. Ataca ja el Baskonia, la treu fora per Diakité. I Diakité que li entreguen a Radzevichus per Omurulli, ja la té l'Uagu Cabagot, li demana a Diakité que li posi el bloqueig, segueix Diakité, queden 4, perdó, és l'Uagu Cabagot i no hi ha falta en atac, aquest rebot se'l quedarà Jan Vesely, no? Cabagot ha tocat amb el peu i serà per al Baskonia. 65-67 en el marcador. Se'n va a la banqueta Eugene Omurulli, entra Raidon Kurucs. Atacarà el Baskonia de fons, la passada és per Radzevichus, Radzevichus cap a dintre, la bomba de Radzevichus que la nota, 7 punts per al lituà i temps mort del Barça, 65-69 a 2 minuts 43 segons per al final, el Baskonia per davant. Estan contentíssims, evidentment, tota l'afició basconista, perquè se'ls hi posa de cara això a menys de 3 minuts per al final del partit. Jo crec que Kevin Panther apareixerà en algun moment, Amb un parell de triples tontos, tal, porta 9 punts. Kevin Panther acabarà amb 15 punts avui. Jo no dic que guanyi el partit del Barça, però acabarà amb 15 punts Kevin Panther, fàcil. Aviam Will Clyburn, si deixen una mica més la pilota, perquè està molt foscat en atacar ell i tota la pesca. Aviam què diu Xavi Pasqual en el temps mort. De moment callat està Xavi Pasqual, pensant, mirant la pissarra. Està pintant una jugada. El parcial és de 2-11 per al Baskonia, Navarro en pantalla, Sèrio. Juan Carlos Navarro està sèrio, Buf! Sacarà Will Clyburn. La passada és per Vesely i Vesely que ja li entrega la Provítola. 65-69 en el marcador. La té Nicola Provítola. La té ja Tornique Shengelia. Shengelia per Vesely, el llançament de Vesely, al cèrcol, aquest rebot per Trent Forrest. 2 minuts i mig la té Forrest. Li posaré el bloqueig, Diakité. Forrest per Kurucs. Kurucs que vol atacar. No té ganes d'atacar-li. Kurucs, ara sí li atacarà l'1-1. Kurucs a la Provítola, vol el triple Kurucs, al cèrcol, aquest rebot per Will Clyburn, a la contra el Barça, la té Clyburn per la Provítola, vol el triple de Nico, al cèrcol, aquest rebot per Cabagot.
La té Luagu Cabagot, menys de 2 minuts per acabar el partit. Atacant el Baskonia. Segueix Cabagot per Kurucs, de nou per Cabagot. Li posarà el bloqueig Kurucs, segueix Cabagot, vol penetrar Cabagot, se li escapa la pilota, l'ha tocat Mamadi Diakité i sacarà el Barça. Atacant el Barça, la té la Provítola. Kevin Panther apareixerà. La Provítola amb la pilota. Segueix Nico la Provítola. Vol anar cap a dintre. No xiulen cap ni una de les faltes. Ni una falta estan xiulant ara. S'enfada molt Xavi Pasqual. La té Trent Forrest. Forrest defensat per Clyburn. Segueix Forrest. Forrest amb la pilota. Queda un minut i poc. Li donen a Kurucs. Kurucs buscant opcions a dintre per Cabarrot, el llançament de Cabarrot, a la corbata per Kevin Panther, i aquest sí que té perill, la té la Provítola cap a dintre per Tornique Shengelia, que la rebenta! A una mà Tornique Shengelia per posar el 67-69 a menys d'un minut per al final d'aquesta semifinal de la Copa del Rei. Atacant el Baskonia, la té Trent Forrest. Forrest amb la pilota, li posarà el bloqueig a Diakité, la té Trent Forrest, queden 7 per tirar, Forrest amb la pilota, ha quedat amb Vesely, Forrest li vol atacar Vesely, segueix Forrest li finta, Forrest a la mitja volta, el llançament de Trent Forrest, anota Trent Forrest, li diuen que no val. Li diuen que no val. Aviam, jo no ho tinc tan clar que no val, No val, Aviam. Encara la tenia a les mans, quan s'il·lumina el taulell. La revisaran si és dins de temps o no. Jo diria... Mira, està tocant i està el taulell il·luminat, Encara la té tocant en els dits. Sí, la té a les mans 100%. És fora de temps. Mira, sí, està fora de temps. Aquí es veu que la té tocant, Sí, està fora de temps. Aquí també. Sí. Bé, molt bé, Pérez Pizarro. Ara està posant totes les càmeres on es veu que la pilota està en contacte amb la mà, perquè no quedin dubtes. 33.7 queda... No val la cistella, s'acaba la possessió, es pilota per al Barça. Sí, ha revisat totes les càmeres, 67-69. Queden 2 possessions, per acabar. 33.7 segons per al final. Kevin Panther li entrega ja la Provítola. Queden 2 possessions, El Barça, jo si fos el Barça atacaria ràpid, Per Will Clyburn. Clyburn amb la pilota. Li posa el bloqueig al mateix la Provítola. La té Clyburn. Clyburn li vol atacar Trent Forrest. Forrest ataqueix Clyburn i treu la falta. És la quarta d'equip, Ara és la quarta d'equip, Els hi han permès tot aquest període el Baskonia apretar més del compte. 4 segons punt 8 de diferència entre el rellotge de tir i el rellotge de temps. Sortint dels bloquejos, Will Clyburn, atacant ja el nord-americà, defensat per Radevicius. La té Clyburn vol anar cap a dintre, a punt de perdre la pilota. Clyburn per Tornique Shengelia, vol atacar Shengelia cap a dintre, el llançament, el gorro a dues mans de Mamadi Diakité. És un gorro a 2 mans de Mamadi Diakité. A 2 mans, Diakité ha saltat a 2 mans i ell ha clavat un gorro monumental. A Tornique Shengelia. Mare de Déu. Quin gorràs. Mare de Déu. Quin gorro de vòlei, tu.
Sí, ho acaba de dir la televisió, com si fos un bloqueig de voleibol, ha saltat amb les mans completament rectes, amb les dues mans, i li ha fotut un gorraco. Mare de Déu santíssima. Mare de Déu santíssima. 4 segons, punt 1. El primer de Cabarrot falla. Ha fallat Cabarrot el primer. Ara has de tirar a fallar el segon. Ara has de tirar a fallar el segon. Té temps morts el Barça? Ara no ho sé, si té temps morts. N'hi queda un al Barça, Un temps mort li queda al Barça, El segon de Cabarrot. Vota el francès. El segon de l'Uagu Cabarrot. Cap dins. Temps mort Xavi Pasqual. 67-70. Les 10:43 de la nit podem anar a la pròrroga. Si el Barça notés un triple... El gorro que li ha ficat, que li ha fotut Mamadou Diakité, .1 per acabar el partit a la Roig Arena. Canvis en els bloquejos, diu Paolo Galbiati, Cuidado, 67-70. El Real Madrid esperant a l'hotel a la final de demà. Sacarà Will Clyburn. Ha entrat a pista Joel Parra per Jan Vesely. La té Clyburn. Clyburn amb la pilota. Segueix Will Clyburn. Clyburn amb la pilota amb dificultats. La té Joel Parra. Parra que se la vol jugar. Parra finta el triple. Parra vol el triple. Toca l'aro. S'acaba el partit. Cosner Baskonia està a la final. Està el Baskonia a la final contra el Real Madrid. 67-70 ha guanyat el Baskonia al Barça. Un partit que ha estat dominant des del principi el conjunt de Xavi Pasqual. Ha guanyat el Cosner Baskonia. Repassem ràpidament les estadístiques perquè el màxim valorat ha sigut Trent Forrest amb 20 de valoració. El màxim anotador Raidon Skuruks amb 14. L'Uagu Cabarrot amb 7 rebots igual que Toko Schengen. El màxim assistent ha sigut Trent Forrest. Demà estarem a bàsquet aquí a les 7:15 més o menys per narrar la final entre el Real Madrid i el Cosner Baskonia. Després de molts i molts anys, el Baskonia torna a una final de la Copa del Rei. No han dit els anys a la televisió, no m'he quedat amb la dada, perdoneu-me. Esperem que demà sigui un santíssim partidàs en el qual hi hagi un espectacle com hi ha hagut a les dues semifinals, perquè ha sigut tremendíssimes les dues semifinals, tant el Madrid, València-Madrid, com la del Barça-Baskonia, Baskonia-Barça, digueu-li com vulgueu. S'emporta la victòria el Cosner Baskonia. Demà a la final, Real Madrid-Baskonia. Aviam si Paolo Galbiati dona la gran sorpresa i s'emporta la Copa del Rei cap a terres basques.
Ho deixem per aquí a bàsquet. Ha sigut un plaer, que tingueu una molt bona nit, que descanseu i disfruteu i ens veiem demà per narrar la final de la Copa del Rei, aquí. Que vagi molt bé. Bona nit.